volem fer a l'Esport Club és parlar d'hoquei herba, d'un mundial. El que no és tan habitual és parlar d'un mundial amb jugadors de més de 70 anys. I tenim comunicació amb el Javi Cabot. Javi, què tal? I benvingut a l'Esport Club. Bona tarda. Hola, bona tarda. Molt de gust estar amb vosaltres. I encantats de poder-lo saludar i de preguntar-li, per començar, quina valoració en fa d'aquest mundial que es va disputar a Sud-àfrica amb jugadors de més de 70 anys. Déu-n'hi-do. Doncs és un èxit pel hoquei espanyol, perquè és la primera vegada que sortim a l'estranger a jugar un torneig d'aquest nivell. Ja l'havíem jugat aquí a Barcelona, però com bé dius tu, amb 70 anys costa una miqueta de trobar prou gent amb condicions i amb ganes encara d'anar a fer un viatge tan llarg i amb tants partits per poder gaudir i disfrutar d'un mundial. És el que li volia preguntar. Clar, sobre el paper són 7 partits de 70 minuts en 10 dies. És moltíssima estona sobre del terreny de joc. Sí, són partits llargs que es van dividint en 4 quarts fins ara. Per sort, fins ara eren de 70 minuts. En aquest torneig han aconseguit que els rebaixessin a 60, com feien totes les categories de sèniors. Però fins ara nosaltres jugàvem 70 minuts, o sigui, 10 minuts afegits més que qualsevol xaval jove amb totes les seves condicions al 100%. Això, com s'aconsegueix arribar a aquest estat de forma? Bueno, Imagino que al llarg de la setmana alguns entrenaments faran, no? En ganes i sacrifici, entrenem tots plegats un cop a la setmana els que som del grup d'aquí de Catalunya, perquè la plantilla la integrem jugadors de tota Espanya, de Madrid, del País Basc, d'Andalusia, de València, de Múrcia. Vull dir, és un conglomerat d'exjugadors que han jugat tots a un nivell altet i bueno, ens trobem. Llavors, a part d'entrenar un dia a la setmana aquí, ja et dic, el grup català, que també ho fem amb l'equip inferior, que és de 65 anys, que també té molt mèrit, perquè això cada 5 anys va haver-hi una categoria. Doncs, a part d'això, confiem en que cada un tingui la consciència de seguir una preparació anant en bicicleta, anant al gimnàs, jugant a tennis, en fi, mantindre's una miqueta en condició física. Clar, perquè el Lluís Cervelló, que és la persona que domina més aquí a TV3 i a Esport 3, a l'hoquei herba, em diu, clar, pensa que el Javi Cabot té plata olímpica a Moscou l'any 80 i que, a més també va ser olímpic a Los Angeles. És a dir, que Déu-n'hi-do el que ha aconseguit a nivell esportiu. Bé, sí, en aquells moments va ser tot un reconeixement, un esforç, perquè en aquelles èpoques era un esport absolutament amateur i mira, és un esport que des de la infància que ens va inculcar el nostre pare, que ja va ser olímpic a Londres, després el meu germà també va ser olímpic a Montreal i Moscou i Los Angeles amb mi. Va ser un reconeixement a tota una tasca que vas fent i per sort se't dona bé i mira, vas pujant de categories i et van portant, però després amb els anys tot això ja es perd, però el tornar a tindre nanos que tornen a jugar, per il·lusionar-los, els has de portar i ja que estàs els caps de setmana aquí portant canalla amunt i avall, què fas? Et tornes a reenganxar amb els teus amics de sempre, que és la teva segona família. Javier, li puc preguntar l'edat que té vostè? Ara tinc 71 anys complerts. Soc dels jovenets de l'equip. Soc dels jovenets, I vostè, si no m'equivoco... Sí, no, digues. El Toni Nogués, que en té 78 i és també tot una figura referent nacional del hoquei. És metge, segons m'han explicat, i queda demostradíssim que al final esport és salut, no? Sí, bueno, ha costat tot de poder-ho compaginar, tant els estudis com ja una vegada acabats els estudis la feina, i més una com la meva, que és de cirurgia vascular, poder-ho combinar tot, perquè, esclar, ja et dic que he de tirar molt de dies de vacances, consumir-los practicant hoquei o sortint de viatge, o fotent campionats d'Europa, mundials. Ha sigut una mica complicat, però afortunadament ha sortit tot bé, gràcies a Déu, i com diu, que no es quiten lo bailao, no? I ja tenen preparat el proper o encara no? Bueno, ara per l'estiu que ve
tenim un europeu a Alemanya, abans una concentració també fora d'Espanya per anar... Ja et dic que és difícil trobar-nos tots, però bueno, esperem que vagi pujant noves generacions i que també ens reforcin una miqueta, perquè ara som molt poquets, que passem de 70 i tenim les ganes de que això continuï. Però espero que d'aquí un any, per l'estiu, ja hagin pujat almenys mitja dotzena més de jugadors que ens puguin ajudar i poder fer els relleus amb una miqueta més de força, perquè anem molt minvats de forces i de gent. Enveja sana a Javier Cabot. Gràcies per atendre l'Esport Club en directe i res, felicitats per la iniciativa i fins la propera. Esperem poder continuar i si podem millorar les posicions, doncs crec que això ha sigut una fita molt important per tot el hoquei nacional i aconseguirem que més jugadors puguin donar continuïtat en aquest projecte dels Sixtiberians, dels veterans. Moltes gràcies. Molt bé. Doncs Javier Cabot, 71 anys, que ha participat en aquest Mundial de més de 70 anys que s'ha fet a Sud-àfrica amb gran èxit.